I a Calonge celebren la Fira de Sant Miquel. Malgrat la pluja de primera hora del matí, a la plaça del poble s'hi han instal·lat les paradetes. Els visitants han pogut veure productes ecològics, cavalls, motos antigues restaurades i comprovar la feina que fan al llarg de l'any les associacions del poble. Enguany, la Fira hi ha hagut una demostració de la feina del recentment creat grup d'intervenció sanitària. S'ha simulat una caiguda des d'un edifici de 15 metres. Els efectius de rescat amb cordes l'han evacuat, però el que avui ha estat un simulacre sovint s'ho troben en situacions reals. Per això han d'estar preparats per actuar en qualsevol moment i davant situacions imprevisibles. Em veus? Se'l col·loca directament damunt. Aquestes dificultats es presenten de vegades inclús en accident de trànsit, quan els cotxes cauen a torrents o quan hi ha un talut molt acusat. Doncs, inclús en l'accident de tràfic també hi ha dificultats per apropar-nos a la víctima. O si hi ha un accident, per exemple, a la carretera de Sa Calobre, allà, si cauen per el barranc, també n'hi haurà dificultat d'aquest tipus.